Hola, noies i nois. Ara parlarem sobre l'ús responsable que tenim els usuaris finals de la IA. L'ús responsable de la intel·ligència artificial per part dels usuaris finals és un aspecte fonamental per aprofitar aquesta tecnologia de manera segura i efectiva. Quan utilitzem alguna IA és important entendre que no són infal·libles. Poden generar informació incorrecta, esbiaixada o incompleta, i per això els usuaris hem de mantenir sempre una actitud crítica i revisar els resultats abans d'utilitzar-los o compartir-los. A més, la intel·ligència artificial ha de ser vista com una eina d'ajuda i no com un substitut del coneixement humà o de la presa de decisions. La responsabilitat final sempre recau en la persona que utilitza la tecnologia. Imagineu-vos en un doctor que vas a consultar alguna cosa que t'ha passat i comprova amb la IA i en lloc de revisar la informació com faríem la comprovació en una cerca, ens dictamina alguna cosa i potser el que li ha respost la IA és erroni i ens provoca en una malaltia més greu. Qui és el responsable? No se farà càrrec la intel·ligència artificial de la resposta que li ha donat errònia. El responsable final és el metge. Per tant, sempre hem de revisar tota la informació que ens doni la IA. No hem de baixar la guàrdia.